Anem directament al Centre Nutricional Orgànic, que es troba al carrer Bruc 12 primer. Primera és un centre nutricional on es realitzen tasques d'educació nutricional i assessorament per a diferents etapes de la vida, també dietes segons malalties metabòliques o dietes per a esportistes adaptades a l'activitat que realitzen. Telèfon que heu de marcar al 977-08-78-97 i pregunteu per Rosa Vallegri com farem ara mateix nosaltres. Bon dia, Rosa. Molt bon dia. Què tal? Com estàs? Molt bé. Ja fa fred, eh? Sí, bueno, estic una mica tocada així de la gola, eh? Està... Ahí pillat algo. Ai, està tothom, quina ràbia. Tothom està constipat, eh? Bueno. Lo raro és que no sigui jo. Sí, estàs bé, tu, no? Fa falta que ho digui, saps? Perquè demà fasques. Però bueno, tothom està molt constipat. Molta gent, sí. Estos canvis de temperatura... És el que porta la tardor, una mica tardana, però... Ja. Sí que te fa mal la gola. Una miqueta. T'allunyes. Ara afirmo que em trobo així, eh? Que em trobo perfecte, però tinc una tos... Allunya't de mi. Vinga, va. No, que jo ho agafo tot. De què parlem avui? Avui parlarem del síndrome d'intestí irritable. Oh! No sé si l'has sentit nomenar. L'he sentit nombrar. Doncs és una afectació de l'intestí gros, sobretot, i que últimament s'està veient que és molt freqüent. Vale? No té una causa exacta, no se sap ben bé perquè es detecta este trastorn, però sí que s'està veient que se detecta en noies, sobretot, en noies mitjanament més joves, que pot afectar a més grans, però que sí, que està donant un problema bastant greu ara a la població que hi patix. De fet, és un trastorn que pot arribar a donar una incapacitat en portar una vida laboral, social, normal, pels problemes que pugues tindre associats a aquest trastorn. Quins són els símptomes de tindre l'intestí irritable? Els símptomes són un dolor abdominal, podries trobar un dolor abdominal més superior o inferior, depenent, perquè hi ha unes contraccions en tot el sistema digestiu, unes contraccions que et donen este malestar. Hi ha una alteració en l'hàbit de les deposicions, normalment es veuen restrenyiment, poden haver diarrees o pot hi haure una alternança de les dues sintomatologies, de diarrea i estrenyiment, sense res evident, no? També pot haver distensió abdominal, el que diem notar-nos inflats a nivell abdominal. Llavors hi ha acumulació d'aire, però no és perquè n'hi hagi més, sinó perquè no hi ha un bon circuit d'aquest aire i no el podem eliminar adequadament. Bé, perquè potser hi ha un restrenyiment, llavors s'acumula tot, la femta i els aires, o bé perquè se n'està produint una mica més. Això seria una altra manifestació, que és un creixement bacterià fora del normal. Vale, hi ha més creixement, hi ha més fermentació dels aliments per part d'estos bacteris, llavors hi ha més producció de gas. M'has dit que no hi ha cap conseqüència d'això, no hi ha un per què, tens també de cop, no hi ha per una alimentació d'un tipus... Sí, s'està veient que n'hi ha factors que influiran en que pugues trobar-te millor o pitjor, però no hi ha un desencadenant directe per tindre este trastorn. Està clar que una mala alimentació sempre influeix en tindre un tipus de microbiota intestinal o de flora intestinal que tots coneixem d'un tipus o d'un altre. Les verdures, les fruites, les llegums que tenen més quantitat de fibra afavoriran un tipus de creixement bacterià. I altres aliments com carns, peix, aliments més proteics afavoriran el creixement d'uns altres tipus de bacteris. Per tant, l'alimentació sí que hi influencia. Hem dit que... O sigui, és una alimentació no variada el que pot provocar. No variada, i tant. Pot vindre degut també per una afectació intestinal, que vull dir, doncs, tots hem conegut casos de gastroenteritis, no? Doncs quan hi ha hagut una afectació per un virus, hi ha un destarot en aquest sistema digestiu i pot fer que desencadenin en un trastorn del síndrome d'intestí irritable. El excés d'antibiòtics també podria provocar-ho? Excés d'antibiòtics també podria provocar-ho. I també s'està veient que està molt influït en el sistema emocional, en com estem emocionalment. Aquelles persones que estan nervioses, en estrès, que tenen un caràcter, no?, que els hi afecta molt tot, acabarà repercutint més negativament en aquest sistema digestiu que ja està alterat de per si.
Vale? I per tant, no vol dir que sempre estiguin igual. Uh-huh. Hem de pensar que el síndrome d'intestí irritable és crònic, vull dir, no, de moment no hi ha una cura, sinó que hi ha una, un tractament per aliviar els símptomes. Vale. Per tant, tota la vida hi haurà temporades que estarem bé. O sigui, que seràs més propens a tindre aquest tipus de... De situació, de dolència, no? Perquè la malaltia la tindràs, però hi haurà èpoques de la vida que estarà més alterat, perquè sigui a nivell emocional, canvis a nivell laboral, a nivell de família, hi haurà temporades que estaràs més tranquil i no tindràs tanta afectació, vale? Perquè els nivells de símptomes que pots tindre poden ser més o menys recurrents. Vull dir... Ah, són símptomes que més o menys molta gent els hem patit. O sigui, sempre has tingut doncs aquest mal de panxa o aquesta desajús d'anar al lavabo, no? Tothom ho hem patit. Ara és saber si és per això o no. Bueno, també estem dient que no hi ha una prova diagnòstica per a aquest síndrome, però sí que és veritat que quan se manifesten estos símptomes que hem dit, no? De la distensió abdominal, de la dificultat o l'alteració de l'hàbit d'anar al lavabo, del dolor abdominal, quan hi ha estos símptomes i s'han donat 12 setmanes a l'any, que no tenen per què ser consecutives, vull dir... que almenys una vegada al mes, si ho contem una mica així de manera distanciada, una vegada al mes has tingut episodis de diarrees, de restrenyiment alternat, d'inflor... Clar, estem parlant d'uns símptomes que sí que pots tindre una mica de gasos, que sí que en un moment determinat pots tindre un restrenyiment, però no patir-ho de forma tan habitual com pot ser una vegada al mes. Vale? Llavors sí que es diagnostica el síndrome d'intestí irritable. Tot i això... hem de dir que prèviament s'han fet proves per descartar altres malalties. Vale. Per exemple, una analítica de sang, s'han pogut fer colonoscòpies, que no s'hagi vist alguna alteració en la mucosa intestinal, com poden ser diverticles, per exemple, descartar que sigui una malaltia tipus colitis ulcerosa o malaltia de Crohn, que llavors sí que poden hi haure altres manifestacions com és sang a la femta, pèrdua de pes de manera inexplicable... una anèmia en les analítiques que no sapiguem d'on pot ser degut i s'hagi d'estudiar. Per tant, quan s'han descartat altres malalties, s'està veient que es continua tenint aquest tipus de sintomatologia i realment afecta la persona durant un període llarg durant l'any, llavors sí que es diagnostica la malaltia. Molt bé, doncs és el síndrome de l'intestí irritable. Ara, clar, quan ho estàs patint, quina ha de ser la teva dieta? Clar, la dieta també dependrà molt en quin moment estigui, si és un moment agut en què estàs patint un problema de restrenyiment o estàs patint un problema de diarrees o és alternat, per tant l'alimentació variarà molt en quin moment estigues de la malaltia. Després està clar que vigilar o controlar quina alimentació hi ha aliviarà molt els símptomes. També ha de veure si s'escau i el metge ho considera adequat un tractament si hi ha hagut una alteració a nivell intestinal de flora bacteriana, no? Si hi ha un creixement bacterià, si hi ha alguns fongs que fa que hi hagi aquesta inestabilitat intestinal, si és per aquesta raó. I després s'està veient que la teràpia emocional també funciona molt. O sigui, no és suficient dir pues, relaxa't, no? Aquella persona que hi patix d'aquest tipus de problemes... el simple fet de dir-li relaxa't no ho farà, no? Ha d'anar acompanyat d'alguna teràpia que els ajudi a gestionar les emocions, anar al psicòleg, fer meditació, fer algun tipus d'exercici que en comptes d'alterar ens ajudi a calmar. Hi ha gent que no, que necessita un exercici físic actiu per a poder desfogar tota l'energia que té retinguda per l'estrès laboral, pel que sigui. Llavors s'ha d'adaptar l'exercici al caràcter de cada persona del que necessita, però sí que s'està veient que només amb tractament de dieta, en este cas, no és suficient per millorar la sintomatologia. Clar, i previndre, ara molta gent estarà escoltant i com jo, com a hipocondríacs que som, molts diran, i ara això com ho puc fer perquè no me vingui aquest síndrome de... El risc zero no existeix, per tant, qualsevol malaltia podem ser susceptibles de patir-la. Llavors, hem de cuidar-nos, com sempre diem, en tots els aspectes i per qualsevol malaltia, cuidar-nos el màxim possible. Està clar que una alimentació el més natural possible, millor, sense processats, sempre ho hem dit, vagin sucres, vagin aliments processats, engreixos, però, com estem veient i sempre hem dit, l'alimentació sempre ha d'anar lligada i agafada de la mà d'un exercici físic bastant regular,
no posarem a dir si ha de ser tots els dies, depenent de les condicions de cada personal i el temps que li pugui dedicar, però sí que sigui de forma regular, més o menys intens, més o menys actiu. Això s'ha de parlar, perquè ara també estem veient que un exercici combinat d'aeròbic i de força s'obté molt més bons resultats a nivell de salut, ja no només a nivell físic, però el tractament psicològic o el cuidar-nos a nivell emocional també està lligat en moltes malalties. No dic en totes, però en aquesta concretament, que l'estrès, els nervis, poden afectar directament en que pugues anar 7 o 8 vegades al dia al lavabo i donar-te una incapacitat per poder estar a la feina tranquil·lament treballant o qualsevol situació, és molt important que la poguéssim treballar. Perquè quantes vegades s'hauria d'anar al lavabo al dia? Això és la pregunta del millor. Ja, perquè dic, passaré si estic anant massa o estic anant massa poc. Tot està dins la regularitat que tu tingues, si es trenca aquesta regularitat. Si tu ets una persona d'anar una vegada al dia, doncs el teu normal és anar una vegada al dia. Vale. Que el teu normal és anar dues vegades al dia, la teua regularitat és dues vegades al dia. O sigui, no hi ha un ideal de deposicions. És veritat que sí que aconsellem poder anar tots els dies, però hi ha gent que de normal va dia sí, dia no. Si manté esta regularitat... Però com deuen anar després? Bueno, ja no parlem de casos de restrenyiment, que poden estar una setmana sense anar al lavabo. Clar, quan tu trenques la teua regularitat, ja sigui per menys com per més, has de començar a dir que està passant alguna cosa. Si això només t'ha passat un dia, pot ser perfectament que el cap de setmana hagués menjat algun aliment que no t'has assentat bé, pot ser que estàs passant una època d'exàmens d'oposicions que, per exemple, ara s'està passant i els nervis et fan anar una mica més al lavabo, però aquesta situació ha de remetre en poques hores. Vale? Quan ja veiem que hi ha una constant, llavors sí que hem de començar a preguntar-nos què està passant, si estem menjant alguna cosa diferent que hem introduït a la dieta i ens està afectant, i si no, doncs anar al metge i començar a fer proves i preguntar què ens està passant. Però anar més de 5 vegades ja és dolent. Anar més de 5 és per una persona que jo conec, que tenim un debat, que no... Anar més de 5 vegades no sol ser el normal. No. Però sí, jo crec que ho dissimula. És perquè ho fa per aïllar-se. Per anar-se'n. Se tanca, és una persona, no és ningú familiar meu, a veure si ara tothom mira la meva família. Però se tanquen i dic, ho fa expressament perquè allí el bidet està ple de revistes. Clar. I s'aïlla. Però no és impossible que estigui tantes vegades allí. Perd moltes hores al dia, si només ho fa per tancar-se el lavabo. Vull dir que si és la seva regularitat, no hi ha problema. Si és que hi ha temporades que sol anar més, clar, després miraríem quina consistència té, si és una consistència pastosa, tirant a diarrea, doncs aquí sí que hi ha un problema. El normal és que les caques o les femtes siguin doncs, consistents. No dic dures, però que siguin consistents, siguin xurros, que no siguin boletes... Bueno, este tipus de caques que, bueno, tots ho han passat quan han tingut fills, de mirar les caques com són i realment si els hi mirem en ells és per alguna cosa. Nosaltres també ens hauríem d'estudiar com anem al lavabo. Hi ha gent que ho fa com a èxit i tot, Sí, sí. Jo he estat en una residència d'estudiants i quan algú feia una cosa extraordinària se venagloriava totalment. Bueno. I d'on vas? Hi ha èpoques que mirem més aquestes coses. Que van de valents, però no, s'ha de fer normalet tot. Normal. Doncs ja sabem, el síndrome de l'intestí irritable. Intestí, és una paraula que me costa molt. Irritable, doncs ja sabeu els símptomes, ja sabeu com apal·liar-lo, doncs allí està. Pues, és difícil de treballar, però pots notar moltes millories a nivell de símptomes. Rosa Ballari, moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins a la setmana que ve. Hasta la setmana que ve. Adéu.